Imagina que puguis demanar que et portin allà on vulguis menjar com el de la iaia. Preparat amb receptes 100% naturals i amb una gran varietat de plats per triar. Amb l'app de Nostrum t'ho portem per un euro. Iaia, deliciós. I menja-se on siguis. Nostrum, descarrega l'app i t'ho portem.